tratar de una manera muy, muy, muy especial. Teniendo que a las tortas confinar, no pueden venir a las vuestras horas a diros adiós de las consignas de la semana viene. Y por eso, estem aquí invitant-nos, que som els tres ajudants. Esteu preparats per viure un carnaval especial i diferent? Escolteu bé el que ara us direm. El proper dilluns haureu de portar... una paraula, un missatge o bé una endivinalla al damunt. Pot ser una etiqueta sobre el jersei o bé una cartolina penjada amb una pinça. A dimarts haureu de venir... vestits tots d'un mateix color. I si teniu complements, també porteu-los. El dimecres haureu de venir tots a la... amb el pijama posat. No us oblideu de calçar-vos i de rentar-vos la cara abans de sortir de casa. El dijous gras haureu de portar alguna cosa clar. Podreu-vos, pot ser un barret, un mocador, una perruca o bé un pentinat divertit. I per últim, el dijous a la tarda podeu venir disfressats del que vosaltres vulgueu. Bon dia!